i més d'un centenar llarg de figures bestials ens han visitat per Sant Antoni del Porquet, per Sant Pere o per Sant Joan. I totes s'han lluït com tots esperaven, a un nivell molt alt. I de nou, volem dir ben alt, ja que tenim una llengua pròpia compartida i que a molts ens agrada la televisió desenvolupada des de la nostra terra, que volem tornar a reivindicar ben fort i clar la televisió en valencià i també TV3, tant el tradicional govern central com els actuals governs de la Generalitat. Amb tots vosaltres, els Cabuts de Nules. Venga, compañero Luis Pablo, venga, compañero. Amb tots vosaltres, el bestiari infantil de la ciutat.
Molt bé, Bíblia i Drac de Castelló. Molt bé, gràcies pel vostre treball. El Drac de Castelldefels. Moltes gràcies, Drac de Castelldefels. Gràcies.